Bé, el Consell de Poble és una cosa important per Santa Pau. Som una sèrie de gent que ens hem preocupat de diversos temes aquí a Santa Pau, que ens semblava que eren unes mancances, que podien ser l'habitatge, podien ser la gent gran, i ara també estem tocant les fonts, recuperació de fons, i bé, molta gent s'hi podria apuntar, encara que no fos expert en res, perquè jo tampoc ho soc, i molta gent dels que som és per col·laborar i fer que el poble tiri endavant amb els temes que per nosaltres són mancances. Vull dir que res, animeu-vos i endavant. El Cercle de la Gent Gran, Envelliment Digne, que està aquí a Santa Pau, doncs el que pretén és saber quines són les inquietuds que té el col·lectiu de la gent gran i poder interrelacionar aquestes inquietuds amb les diferents associacions i l'entitat i l'Ajuntament de Santa Pau per poder crear una xarxa de suport i de canalització de la informació perquè siguin pilars fonamentals perquè puguem envellir d'una manera digna en un poble com Santa Pau. Que hi va haver una sequera molt forta, vàrem escollir el cercle d'interès de l'aigua, que consisteix en veure com funciona l'aigua, el cicle de l'aigua dintre de la conca de Santa Pau. Hem fet un balanç hídric que ens dona una informació de vull dir, la quantitat d'aigua que plou sobre Santa Pau i amb què es gasta i com es gasta. I llavors és molt important dintre d'això veure els aqüífers com funcionen. I una manera de veure com funcionen els aqüífers és veure com descarreguen a les fonts. Vaig trobar un treball que va fer l'Ester Canal de moltes fonts d'aquí a Santa Pau, unes 70 i pico, i vaig començar a mirar i a posar-los a l'Instagram. I a resultes de tot això, ara ens hem reunit una colla que el que estem fent és anar-les arreglant. De mica en mica hi ha feina, perquè n'hi ha moltes que ja estan perdudes, moltes que ja estan ben embardissades, i la feina és anar netejant de mica en mica. Amb la col·laboració dels propietaris, l'Ajuntament, esperem que el parc, que es pugui anar fent tot això. Per nosaltres és molt important el Consell de Poble pel municipi, per afavorir que la gent participi, per crear un espai de diàleg amb tota la gent del municipi i perquè temes que es parlen potser el dia a dia al carrer doncs els puguem vehicular en un espai i puguem fer que tots en siguem partícips. El fet de tenir un Consell de Poble aquí a Santa Pau és una aportació democràtica al nostre municipi que ajuda a que tinguem un poble més unit, més cohesionat i que puguem entrar tots en aquests processos de participació que fan que puguem donar tots l'opinió sobre temes que potser tindríem mirades molt diferents entre tots i totes.